Ya m'ho crec, Diana esquiar, un dia Un dia que jo no dono l'abast, te juro que no dono l'abast. Diuen, què els hi passava amb aquests pobres? Què els hi passava? Ai! A ver, Nester, no vialla, coño. Eli. Andrea. Talibán. Ara sí que sortiràs. Crec que sí. También al fondo. Que hem de menjar mandarina. Aquestes s'estaven pegades entre si i hi havia fins Pues esa receta. Sí, estic de cara allí. Ai!